A veure, començarem per una valoració del que ha representat per nosaltres, per Partit dels Socialistes de Catalunya, els resultats d'ahir. Evidentment, estem decebuts. O sigui, teníem unes expectatives més altes, no les hem assolit i, òbviament, no estem contents, tot i ser un dels pocs partits que ha pujat amb escons i amb vots. Però bé, anem amb una cosa més global. El resultat d'ahir, el mirarem també, ho hem de mirar també des d'un punt de vista ideològic. O sigui, al final, el que s'ha constatat és que el poble de Catalunya, els votants, els ciutadans de Catalunya, han decidit apostar contra... Els que han decidit apostar contra la independència ho han fet votant a la dreta. La conclusió evident és que al final aquest país, les dues llistes més votades són dues llistes de dreta. Una dreta liberal i una dreta hereva de Convergència, que és Junts pel Cat, que és la representant genuïna de tota la vida de la burgesia catalana. Una tercera llista, Esquerra de Catalunya, que podrien ficar al centre polític, al centre ideològic, però que no sabem mai quina època està, perquè hi ha èpoques que està escurada més cap a la dreta, hi ha èpoques que està escurada més cap a l'esquerra. La conclusió és que la governació es fa pràcticament impossible. O sigui, la situació és la mateixa que tenien abans, però amb unes circumstàncies ambientals pitjors. I amb aquest panorama polític tan fragmentat o tan polaritzat en dues bandes, i que podrien representar d'una banda Ciutadans i de l'altra banda doncs, aquests partits independentistes, i més no Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que són les següents formacions més votades, quin haurà de ser o quin podrà ser el paper del Partit dels Socialistes? Perquè no podrà ser el que Miquel Iceta demanava o volia, però no sé si té algun paper a jugar o alguna cosa a fer. A veure, evidentment això és una resposta que, bueno, que s'ha d'analitzar dins del partit a veure quin és el camí que determinem de continuar. Jo personalment crec que el camí que teníem era adequat, però el que és evident és que la ciutadania no ha considerat això, ha decidit que no era el camí bo per acabar amb la situació que estàvem patint, no? Ara, evidentment això portarà una reflexió interna del PSC, en la qual s'analitzaran les causes de no haver assolit expectatives, pensarem en quines són les possibilitats de futur, estudiarem la situació actual i en funció d'això es prendran decisions en el sentit de mantenir aquesta línia, d'oferir una solució al problema de Catalunya dins d'un marc estatal federal o buscar un altre camí o buscar una alternativa diferent. No ho sé, això s'ha de decidir els òrgans directius del partit. Anem als resultats a nivell local. El Partit dels Socialistes, com deies, ha pujat amb més de 500 vots. De fet, tenen així com uns 2, gairebé 3 punts respecte a les eleccions del 2015. Uns resultats que, tot i ser positius, sembla que queden en no res. No sé quina valoració es fa o si això pot marcar una tendència que fins ara sí que és veritat que era negativa en el Partit Socialista els darrers anys. D'alguna manera s'ha fet un gir en la tendència, però no sé si... Pues francament, és que la situació a nivell local jo la veig igual que la situació a nivell global de Catalunya. O sigui, sí, hem pujat, estem en millor posició perquè havíem arribat a estar aquí a la sisena posició, si no recordo malament, de partits, no sé en quines va ser, però va ser un moment que va estar a la sisena posició, ara crec que estarem a la quarta posició. Però sí, hem pujat, però bueno, això no ens ha de fer creure que hem guanyat i que estem... Home, crec que com a mínim no hem perdut, però a veure, el que el partit perdi o guanya no és tan important, o sigui, el que ens importa més, en aquest cas, el que ens importava era que Catalunya sortís de l'impàs que teníem i que sembla que no sortirem. I aquí a nivell local, pues bé, no veig que canviï massa cosa, que haurem de continuar lluitant perquè, en definitiva, una cosa sí que estic segur que passarà. O sigui, el Partit Socialista de Catalunya, els socialistes d'aquest partit, ara estem decebuts, però continuarem lluitant. No estem rendits. Molt bé.